dilluns 5 de setembre al matí els moros van aconseguir fer-se amb el castell, però de vesprada va ser el moment de que tornara a mans dels cristians en la seva ambaixada. Aquesta era l'última jornada de la trilogia festera, en la que s'inclouen actes religiosos, però els moros i cristians són els autèntics protagonistes de la festa. Entre balls, càntics i moltíssima alegria, totes les filades anaven arribant al castell, acompanyant el seu respectiu capità. Al castell els esperava la batalla pel mateix i també un nombrós públic que no va voler perdre's-la. El primer en aplegar va ser l'ambaixador moro, Toni Micó, acompanyat per la capitana Gloria Garrido. Fins al moment són els amos de l'olleria i com a mostra del seu poder van plantar les banderes mores al damunt del castell. Mentre els cristians avancen pels carrers del poble anunciant amb música que ja estan ben a prop del castell que volen tornar a posseir. I arriba l'ambaixador cristià Juan Vía Álvarez damunt del seu vaixell pirata disposat a la batalla. Mouen les entranyes i fan ganes de plorar quan es pensa que este poble s'encontra encara ocupat per tots aquests sarraïns que creuen en el Corà. Preparats per a la guerra, devem abans parlamentar per si els moros s'avingueren a rendir-se per tractat. És difícil aconseguir-ho, però tenim que intentar. El nostre Senyor Jesucrist i la Nostra Senyora Santa Maria es beneïsquen el nostre propòsit. Hi ha que pensar que els cristians jugaran les seues cartes i que més prompt o més tard canalitzaran les aigües. Ha arribat aquest moment de corregir tantes faltes i el rei en Jaume s'encontra predispost a reparar-les, a conquistar els castells, a les bones o a les males, i a que els males el pertinent vassallatge. Confieu en aconseguir els propòsits d'aquesta idea, demostreu molt poc cervell, perquè els moros de València són més forts i decidits de tot el que s'aparenta segons les últimes pèrdues. I també en la vall d'Albaida han florit alguns rebrots d'eixes herbes tan roïns com és la sublevació, i es demostra, per exemple, en este poble i els pobladors. Això són calúnies vells que no podem tolerar, i trenquem el compromís de parlar i de raonar, si no per aquest camí. Us trataríem bé, respectant vides i cases, llengua i religió, les lleis de l'aljama i les costums, i que vos personalment rebríeu en premi noves propietats civils? Estaríeu predispostos a rendir-nos el castell a nosaltres els cristians que venim en nom del rei? Els ollerians varen seguir tota l'ambaixada ben atents a la conversa dels dos bàndols que commemorava les batalles que es van lliurar a la Reconquesta al segle XIII i que a poc anava pujant de to. No sigueu tan fanfarró, que en el camp de la batalla es veurem les cares tots, i allí podrà demostrar-se qui té més força i valor. Cristians tots, a conquistar este poble! Ha sigut un dia superesperat i no ens han defraudat perquè gràcies a Toni, l'ambaixador moro, i a Juanvi, l'ambaixador cristià, ens han fet dos ambaixades, tant la moro com la cristiana, espectacular. Ens han deixat la pell de gallina, s'han emocionat tant que la veritat ens hem clavat en l'edat mitjana, en el 1200 i pico, i hem pogut reviure
aquest fet històric que va passar en les Terres Valencianes. Les ambaixades, tant la del matí com la de la vesprada en l'Olleria, són ja tradició que els festers invadisquen la plaça. Haureu pogut comprovar que la plaça es queda menuda, ens falta lloc, i és perquè el fester de a peu està implicat en els seus càrrecs. La veritat és que ser ambaixador, ser capità en el recolzament dels festers i festeres de l'Olleria, pense que és una satisfacció i sobretot un orgull molt gran. La festivitat de moros i cristians de l'Olleria va ser declarada bé d'interès turístic en 1985 i llevat dels 2 anys de pandèmia s'ha vingut celebrant anualment amb la mateixa il·lusió amb la que s'ha recuperat la festa aquest 2022. Les festes espectaculars, magnífiques, jo pense que han superat totes les expectatives que teníem marcats. La gent, el poble està molt content, els festers també. Hem tingut una magnífica entrada, unes dianes espectaculars amb una participació tremenda. Es nota que el fester, el veí, la veïna, la festera, tots teníem moltíssimes ganes de nou d'estar en el carrer. L'Olleria ha estat en el carrer en els seus festers, hem posat la festa a peu de carrer i la veritat jo crec que ha eixit tot absolutament redó. No ha hagut ningú incident, tot ha sigut confraternitat, germanor, implicació de tots els estaments de festers, festeres, tant de la festa de moros i cristians com per la part patronal. En fi, tots són paraules d'orgull perquè la veritat com a regidor de festes és una satisfacció poder veure com la gent ha pogut disfrutar d'estos 3 dies meravellosos. Les festes tan esperades han eixit de categoria sense ninguna incidència. Hem viscut una festa on la gent ha participat en tots els actes, han sigut uns actes multitudinaris, la gent s'ha comportat molt bé, conforme estava previst, i bé, ha respost, la gent s'ha volcat, ha eixit als carrers, ha vingut molta gent forastera, ha disfrutat de les nostres festes, com tots els anys, i bueno, esperem que a partir d'ara no tinguem que parar i seguir en la nostra festa. Una festa que tornarà a viure's i a sentir-se l'any que ve.